Bon dia a tots. Mireu, avui explicarem un experiment super xulo, d'acord? Necessiteu 3 pots, poden ser de vidre o de plàstic, val? Els hi haureu de posar aigua, més o menys per la meitat. Mireu, jo ho tinc aquí preparat, m'ho he deixat aquí preparat, val? Llavors, perquè tinguin aquest color, el que he fet és posar-los colorant alimentari, d'acord? En aquest cas, blau, groc i vermell. Val? Els hi he posat una mica, ho he remenat i m'ha quedat així. Llavors, el que ara faré és posar-los una mica de paper. És paper de cuina que l'he enrotllat, d'acord? Llavors, aquest paper el col·locarem entre un i l'altre. I aquest aquí també. El que haureu de fer és observar aviam què és el que passa, d'acord? Us haureu de fer preguntes com, per exemple, passarà el color blau en el vermell i el vermell en el groc? O no? O es quedarà fins a un punt a la meitat i no passarà? Ho haureu d'observar, aviam què és el que passa.